Ser soci de l'agrupació, residir al Berguedà i ser estudiant són alguns dels requisits per poder disposar d'una beca lliurada per la Fundació Ramon Obiols, que van ser lliurades fa uns dies a Barcelona. La Fundació va rebre 39 expedients de joves estudiants i va haver de descartar-ne 6 per no complir els requisits de les bases. La resta, un total de 34, van aconseguir el propòsit i disposaran d'una beca de 1.250 euros repartits en dues aportacions de 625 euros cadascú. L'acte de lliurament de beques es va fer a l'església de Sant Miquel de Sants de Barcelona i fa 39 anys que es lliuren a estudiants del Berguedà, tal com va deixar escrit el fundador Ramon Obiols i la seva dona, que van deixar un llegat de cases i pisos, ara de lloguer, amb els quals la Fundació Obiols pot fer caixa per poder destinar-la després als joves estudiants del Berguedà.